Arranca la Mostra Internacional de Mimi i ho fa, com sempre, amb molta expectació. La companyia francesa Le Beaux Trophées dona obrir el teló dels espectacles de sala a un Bernat i Baldoví ple de gom a gom. Abans, José Monleón havia impartit ja la seva classe magistral. Muladar i una exposició als porxets completaren les propostes del primer dia. Mentrestant, avui arranca el segon festival de curtmetratges en valencià. El Miram projectarà durant dos dies un total de 9 curts repartits en dues seccions. Les projeccions es realitzaran a les 8 de la vesprada i a les 11 de la nit a l'Ateneu Sueco del Socorro. Mentrestant, este matí s'ha signat un conveni per difondre l'obra de John Fuster a una fira del llibre que tindrà lloc a Alemanya. L'Ajuntament i l'Institut Ramon Llull han escenificat l'acord per promoure la cultura catalana a Frankfurt. També han estat a Sueca els alcaldes d'altres ciutats, com ara Gandia o Morella. I després de traure comptes, satisfacció a la Junta Local de Lluita contra el Càncer. El col·lectiu va aconseguir arreplegar prop de 4.500 euros aquest estiu en les recolectes dutes a terme a les platges. Esta quantitat econòmica servirà per combatre esta temuda malaltia. Totes aquestes informacions a continuació, com sempre. Hola, bona vesprada. La 18a Mostra Internacional de Mim monopolitzarà fins el diumenge les converses a Sueca. A nit començaren els espectacles i, com era d'esperar, el públic torna a posar-se del costat del festival. Primera jornada de la Mostra Internacional de Mim i primera demostració de fidelitat per part del públic cap a les seues propostes. De gom a gom es trobava ahir el pati de butaques del Bernat i Baldoví per veure als francesos Le Beaux Trophées d'Homme posar en escena Curt Miracles de Circ, un sobrecollidor relat sobre els horrors i les misèries que se'n deriven dels conflictes bèl·lics. Esta denúncia dels horrors de les guerres a partir d'un plantejament artístic commovedor va combinar el teatre gestual amb les màscares, el circ i les titelles. Una mica abans, per la vesprada, l'assagista, crític i director teatral José Monleón va encetar el festival amb una interessant classe magistral, on va defensar que teatre i compromís ètic són dos àmbits totalment indissociables. Als seus 80 anys, este intel·lectual de Tavernes de la Valldigna, Premi Nacional de Teatre en 2004, va demostrar ser un incansable home de teatre amb una immensa activitat a les seues esquenes. Però en la jornada inaugural del MIM, no només el Bernat i Baldoví fou el punt de referència. Als porxets es va inaugurar una exposició que podrà ser visitada durant tots els dies de la mostra, a partir de les 7 de la vesprada. Què pensa la meua ombra, que així és com s'anomena? És un projecte multidisciplinar que inclou narrativa, fotografia, vídeo i plàstica. Darrere d'ell estan els valencians Jordi Pla i José Antonio Portillo. Per últim, i ja de matinada, l'escenari instal·lat a la plaça de l'Ajuntament va ser testimoni de l'espectacle Muladar, una coproducció de les companyies Arden i Ausades Dansa. L'eterna lluita entre el bé i el mal va ser escenificada servint-se, entre altres, de la música del suecà Daniel Flors. Per avui, la segona jornada del MIM ens depara un plat fort. Els madrilenys i Llana arriben al Bernat i Baldoví en companyia del virtuós violinista libanès Ara Malikian, amb Paganini. Serà a les 8 i a les 11. Abans, a les 7, serà el torn de Caregallo, 6 pallassos, músics, mags, contorsionistes, en fi, un espectacle que promet moltes rialles a les portes de l'Ajuntament. I si ahir arrencava el MIM, avui ho farà el segon festival de curtmetratges en valencià, el Miram, que entre altres organitza esta casa sueca televisió. En total seran 19 curts els que es projectaran a l'Ateneu Sueco del Socorro. El festival de curtmetratges en valencià de Sueca, el Miram, formarà part, com ja els hem contat en més d'una ocasió, de la secció no oficial de la Mostra Internacional de MIM, el conegut com OFMIM. El certamen, que complís la segona edició, organitzat per Sueca Televisió, l'Oficina de Promoció Lingüística i la Regidoria de Joventut, arranca esta vesprada a l'Ateneu Sueco del Socorro. A les 8 es projectaran els 6 curts de la secció d'estudiants. Mentrestant, a les 11 de la nit serà el torn d'altres 6 curts més, encara que estos de la secció oficial. En concret, es tracta de L'edat ideal d'Anna Lozano, En la meua ment d'Abdó Alcañiz, Nàufrags de Claudio Lichtenstein, Bona gent d'Anna Ribés, Sols amb els germans d'Àlex Montoya i Desiderium de Marta Soler.
Demà divendres es projectaran la resta. A més, Sueca Televisió emetrà a partir de la setmana que ve els curtmetratges seleccionats. Més coses. Este matí s'ha signat a la Biblioteca Suecana un conveni de col·laboració entre l'Institut Ramon Llull i tres ajuntaments, entre ells el nostre. La finalitat no és una altra que difondre la cultura catalana a una fira del llibre que se celebrarà a Alemanya. L'alcalde de Sueca, amb els seus homòlegs de Gandia i Morella, ha participat avui en la Biblioteca Suecana en la signatura d'un conveni de col·laboració amb l'Institut Ramon Llull, a través del qual la figura de l'escriptor Joan Fuster estarà present a la Fira del Llibre de Frankfurt, on la cultura catalana és enguany la convidada. Fuster ha sigut l'intel·lectual valencià més europeu del segle XX i, per tant, com a alcalde, el poble el que heu de fer és exportar aquesta figura més enllà de les nostres fronteres. La Fira de Frankfurt pot ser, serà un aparador magnífic perquè Europa també comença a conèixer la figura de Fuster. Josep Bargalló, director de l'Institut Ramon Llull, també ha destacat la importància de que a terres alemanyes estiga present del 10 al 14 d'octubre l'obra de Fuster, un dels intel·lectuals valencians més influents a l'àmbit de parla catalana. Per parlar d'assaig, de pensament i de filosofia, Joan Fuster és un personatge clau a l'hora de repassar el segle XX. És un personatge sense el qual, diguem-ne, no es pot repassar el segle XX. Qualsevol plantejament de què ha estat el segle XX en el pensament, en l'assaig, en la filosofia, en la sociologia, escrita en la nostra llengua, sense Joan Fuster no pot ser-hi. La Fira del Llibre de Frankfurt és la gran Fira del Llibre internacional. No és només l'espai firal més gran d'Europa i l'espai firal més gran del món dedicat al llibre, són 180.000 professionals de l'edició d'arreu del món que estan a Frankfurt aquells dies, 12.000 periodistes especialitzats. Els objectius del programa La cultura catalana a Frankfurt són principalment tres: fer visible la força i el paper capdavanter de la indústria editorial de Catalunya, augmentar el reconeixement universal de la literatura catalana i promoure la tradició d'obres a altres llengües, i promoure el procés d'internacionalització de la cultura catalana des de la seva diversitat. I acabem contant-los que l'Associació Local de Lluita contra el Càncer ha replegat durant aquest estiu prop de 4.500 euros en les col·lectes dutes a terme a les platges. Només el Perelló, este col·lectiu, va aconseguir reunir 1.400 euros, una mica més que a les urbanitzacions de la Loteria i Fernandet. Entre Palmeres i Motilla, la quantitat va superar els 1.000 euros, mentre que 700 s'arreplegaren al Mareny i a la platja del Rei. Des de la Junta que presidís Celia Albi han mostrat el seu agraïment a totes les persones que han col·laborat amb els seus donatius amb esta causa, que no és altra que tractar de fer front al càncer, una malaltia molt temuda, que cada any s'emporta per davant moltes vides humanes. I bé, amb aquesta informació posem avui el punt i final al nostre temps de notícies, emplaçar-los a una nova edició. Això serà demà divendres. A continuació els deixem amb imatges d'aquesta cavalcada de l'arròs que el passat diumenge tingué lloc a Sueca. Bona vesprada.